La Confraria de Pescadors de Roses i la Federació de Cooperatives de Pescadors del Delta de l'Ebre han signat un acord de col·laboració per al cultiu i la comercialització del musclo. L'objectiu de l'aliança és superar les dificultats que afronta el cultiu del musclo a Catalunya, com ara la contaminació i la competència de les produccions d'altres països. La Confraria de Pescadors de Roses va iniciar el passat any una piscifactoria de musclos, però s'ha topat amb problemes per obtenir un producte de qualitat. Fa la vora d'un any i mig vam fer la instal·lació del musclo, bueno, tinc que dir que ens va molt bé, va creixent, però ens en vam adonar de que el musclo creix molt bé de tamany, però de dins, el que és la nyama, que se'n diu, no?, el menjar que té dins el musclo, no ens acabava de créixer. No? Arrel de poder, bueno, de que tenim col·laboracions amb gent del món científic, amb biòlegs i tal, ens deien, bueno, que com que no hi ha hagut massa aportació d'aigua dolça, doncs probablement això sigui una de les causes de perquè no ens acaba de créixer. No? El Delta de l'Ebre, en canvi, té unes condicions idònies per al cultiu del musclo. El medi marí és molt més sa i la producció és més sostenible. L'acord de col·laboració permetrà a la Confraria de Pescadors de Roses enviar els seus musclos a la piscifactoria del Delta de l'Ebre per completar el seu creixement i aconseguir un producte de qualitat. El Delta, com que s'han trobat amb problemes amb el canvi climàtic de que se'ls moria la cria, diu, podem fer una cosa? Escolta, per què no fem una col·laboració? La Confraria de Roses i la nostra federació del Delta, i vosaltres crieu i nosaltres engreixem. Bueno, tinc que dir que ja hem fet diversos envios de cria de musclo al Delta, els està creixent molt bé, a nosaltres ens va molt bé perquè és una línia de negoci més, i escolta'm, mira, ara en breu ens hem de tornar a veure perquè això volem ja donar-hi una forma més oficial, no? I dir, bueno, doncs nosaltres serem el teu proveïdor, en principi, dics tonelades, bueno, d'una cosa que bueno, nosaltres, la idea nostra era poder fer musclo i vendre musclo amb denominació d'origen de la Badia de Roses, doncs, escolta, a lo millor podem fer musclo amb denominació d'origen de Catalunya, no ho sé, perquè si el criem nosaltres i l'engreixen ells... L'acord de col·laboració està possible gràcies a la col·laboració de la Generalitat de Catalunya, que ha finançat el projecte amb 300.000 euros.